Este tema l'he dividit en dues parts i en la primera d'elles anem a estudiar les característiques generals de la modificació de pèptids i proteïnes. Veurem algunes estratègies per al marcatge amb reactius químics de residus concrets, alguns exemples amb alguns aminoàcids i acabarem esta primera part amb dos exemples de modificació o marcatge enzimàtic. Però per començar anem a iniciar el tema definint què és això del marcatge de pèptids i proteïnes. Es tracta de l'alteració covalent per addició o eliminació de qualsevol grup químic en un pèptid o en una proteïna. Així podrem modificar un residu específicament o diversos residus de la proteïna. La idea és, com teniu en la imatge, que en una proteïna concreta se selecciona una posició, generalment una en concret, la qual se modifica per a que un reactiu químic determinat puga incloure un grup específic. Per exemple, en el cas que teniu en la imatge, el que es fa és derivatitzar una proteïna amb biotina. I per a què fem aquestes estratègies? En primer lloc, inicialment, se gastava per a veure quina era la importància dels residus aminoàcids. És a dir, inicialment s'intentava veure quins aminoàcids tenien una funció tant en la unió de lligants o en l'activitat de les proteïnes, etc. A més, i més recentment, com que això ja ho podem fer per tecnologies de mutagènesis dirigida, més recentment per al que s'utilitzen aquestes estratègies és, per exemple, per augmentar la sensibilitat en la detecció d'una proteïna concreta, bé siga in vitro o bé siga en els processos de purificació, etc. El que es fa és marcar-la amb algun epítop que li dona unes característiques espectroscòpiques interessants. I també s'utilitzen aquestes estratègies per a, com veurem després en algun exemple, modificar l'activitat enzimàtica d'algunes proteïnes, és a dir, canviar-li l'especificitat o augmentar la seva activitat, etc. Bé, primer vull que comencem per plantejar-nos quins són els problemes que ens podem trobar en aquest tipus de tecnologies. I amb la idea inicial de que el que interessa és, una altra vegada, com veu en la imatge, afegir un residu o un grup químic concret en una posició precisa de la proteïna, un primer problema que ens trobem és que no tots els residus d'aminoàcids són igualment susceptibles de reaccionar amb distints reactius químics. De nou, en la imatge el que teniu és una proteïna que se derivatitza un residu per a poder-li afegir rodamina, que és un fluoròfor. El lloc on seleccionem no sempre és el lloc on seleccionem on anem a fer la modificació, no sempre és el que volem perquè, com us dic, hi ha aminoàcids que són molt poc reactius. A més, una cosa que hem de tindre en compte és que qualsevol modificació que li fem a la proteïna pot alterar la seva conformació i alterant la seva conformació podem tindre pèrdues d'activitat o pèrdues d'afinitat, etc. De manera que sempre hem de tenir en compte que estem un poc alterant quines són les característiques essencials o bàsiques de la proteïna. A més, és difícil de predir el comportament d'un reactiu químic concret. Tot i que s'hagi utilitzat per a altres proteïnes, en cada cas és un procés peculiar o específic, de manera que no es pot predir quin és l'efecte que pot tindre la modificació de la proteïna. I també alguns autors diuen que la interpretació de les dades no sempre és immediata perquè el que observem no necessàriament ha de vindre només relacionat amb el grup químic que estem afegint, sinó que podem haver estat alterant alguna cosa més. Des del punt de vista teòric, almenys, per a la modificació de pèptids i proteïnes anem a trobar-nos que n'hi ha com a mínim dos factors que tenen importància.
per a que les cadenes laterals dels aminoàcids siguin més o menys reactives. Quins són aquests dos factors? Bueno, doncs en primer lloc, el que ens trobem és que el pK del grup reactiu és important, és a dir, en quines condicions un determinat reactiu químic va poder reaccionar amb els aminoàcids. I també l'efecte que pugui tindre l'entorn que tinga l'aminoàcid, en el sentit que poden haver efectes estèrics que es cobrisquen, que hi hagi dominis en la proteïna, per exemple, que facin poc accessible una cadena lateral d'un aminoàcid concret per a la seva modificació. Bé, per repassar aquests dos factors teòrics amb una mica més de detall, si parlem primer del pK, bueno, doncs una cosa que hem de saber és que els valors de pK de les cadenes laterals dels aminoàcids i de l'alfa-amino i de l'alfa-carboxil tenen unes variacions que podrien estimar-se bueno, doncs en aquest rang que teniu ahí, més o menys entre per baix de 4 i fins a 12. Quins factors van afectar al pK dels distints grups químics? Bueno, doncs, d'una banda, hi ha un conjunt de factors que impliquen l'entorn que té l'entorn en el que es troba un aminoàcid concret. Ahir, per exemple, tenim una imatge magnificada d'un residu concret d'una proteïna i com aquest residu està fent distints tipus d'interaccions. Bueno, doncs la presència d'aquestes interaccions, bé siguin la presència d'un camp electrostàtic o la presència de la solvatació de determinats grups, que ja hem vist en temes anteriors, o la presència de ponts d'hidrogen, pot fer que alteren el valor de pK d'un residu concret. I això és el que entenem o el que denominem com a efecte del microentorn. És a dir, els diferents aminoàcids del mateix tipus, és a dir, el mateix tipus d'aminoàcid, depenent en quin microentorn es troben, poden tindre valors de pK lleugerament diferents. És a dir, no totes les lisines, per exemple, o no totes les arginines, que són el residu que teniu en la imatge, tenen exactament el mateix valor de pK, perquè aquest valor de pK està influenciat pels aminoàcids que té al voltant i totes les interaccions que heu vist en el punt anterior, en el punt superior. De manera que el valor de pK d'un mateix residu pot variar depenent del seu microentorn, però també, òbviament, de la conformació global de la proteïna. És a dir, si la proteïna està en l'estructura nativa, les interaccions en les que entrarà en contacte l'aminoàcid seran distintes de les interaccions en les que tindria el mateix residu si la proteïna ha sofert un canvi conformacional. Pel que fa als efectes estèrics, bueno, doncs la reactivitat d'una cadena lateral en particular va dependre de factors com ara mateixa l'accessibilitat, és a dir, com de fàcil li és per a un reactiu químic arribar fins a aquest aminoàcid. Quin efecte pot tindre això? Bueno, doncs si l'aminoàcid té una baixa accessibilitat, això pot disminuir la velocitat de la reacció, és a dir, no serà tan fàcil marcar-la, hauríem de deixar reaccions més llargues o fins i tot podria arribar a impedir-ho, a veure's dificultada totalment. D'aquesta manera, val la pena que classifiquem els aminoàcids que ocupen les distintes posicions en les proteïnes en dos grans grups. Els aminoàcids interns seran els que d'una manera genèrica tindran en l'estructura tridimensional de la proteïna quedaran més amagats i això fa que siguin
tinguen una menor accessibilitat per als distints grups que van a marcar la proteïna. En canvi, aquells aminoàcids que es troben en la superfície poden tindre una major accessibilitat i, per tant, són més fàcils de marcar. L'esquema que teniu en la imatge és un diagrama de l'accessibilitat dels distints residus d'una proteïna concreta. En realitat és un zinc finger, com veu allí, que és una proteïna que té capacitat, com sabeu, d'unió al DNA, i l'esquema que teniu a la dreta el que representa són els aminoàcids d'aquest zinc finger amb esferes que són de distints tamanys que simbolitzen l'accessibilitat que té cadascun dels aminoàcids d'aquest dit de zinc per ser accessible des de l'exterior. És a dir, que aquells aminoàcids que tenen una circumferència més gran vol dir que són residus que estan més accessibles i que això, en bona lògica, el que ens està dient és que probablement estan en la superfície de la proteïna, etc. O dit d'una altra manera, aquells que estan en la superfície de la proteïna tenen una major accessibilitat. Bé, anem a passar ara a veure quins residus en les proteïnes són susceptibles de ser modificats. Com sabeu, el residu més reactiu dels aminoàcids naturals és la cisteïna. Sabeu que les cisteïnes tenen un grup diol que són extremadament reactius i que són molt nucleòfils i que poden reaccionar en una gran quantitat de grups químics. I aquest grup diol és el que facilita l'addició de grups molt variats. Ahí teniu un exemple, un conjunt de reaccions químiques de distints reactius que poden reaccionar amb el grup diol. El que heu de pensar també és que la presència de grups diol lliures en les proteïnes no és massa freqüent. És a dir, sovint les cisteïnes estan implicades, com sabeu, en la formació de ponts disulfur i això fa que no serien accessibles. De manera que si volem marcar en cisteïnes i no n'hi ha grups diol lliures, primer haurem de fer un tractament per a reduir els grups diol en algun agent reductor. Si seguim pensant en els aminoàcids en tant que a la seva reactivitat, doncs ja sabeu que l'amina primària que tenen els residus de lisina els fa també molt reactius. De nou, hi teniu un conjunt de reaccions en distintes condicions experimentals en les quals se pot aconseguir el marcatge de variats grups de lisina. Teniu ahí la descripció un poc, us he ficat la descripció un poc dels distints reactius químics que se necessiten i les descripcions. També teniu la referència de la publicació per si voleu anar a veure-la amb més detall. Tot i que cisteïnes i lisines són, sens dubte, els aminoàcids que tenen una major reactivitat, perquè són bons nucleòfils, això no vol dir que no n'hi hagi alguns altres aminoàcids que també puguem utilitzar per al marcatge de proteïnes selectiu. Per exemple, això és el cas dels grups fenol de les tirosines. De nou, ahí teniu distintes condicions experimentals per al marcatge d'aquests grups fenol que segueixen sent suficientment nucleòfils, menys que els dos anteriors, com ja us he dit, però segueixen sent nucleòfils en suficient reactivitat com per a ser modificats de forma relativament senzilla. Quins més aminoàcids dels naturals podem utilitzar per a marcar proteïnes? De manera així ja menys freqüent se pot aconseguir el marcatge de proteïnes en residus d'arginina, utilitzant derivats de pirimidina, com els que teniu en la part de dalt de la imatge, o també es poden marcar els grups imidazol de les histidines, utilitzant derivats d'epòxids. I
Fins i tot es poden utilitzar com a grups reactius els carboxilats dels aminoàcids àcids, així com el carboxil terminal de totes les proteïnes, utilitzant derivats de carboxidimida, com teniu en la imatge. Bé, a banda d'aquests residus, i per a que vegeu una aplicació un poc més recent, també s'ha aconseguit el marcatge de glicines en posició N-terminal. Ja sabeu que la glicina és només un residu, té només un àtom d'hidrogen en la seva cadena lateral i això el fa que sigui molt poc reactiu. Doncs en aquesta publicació han aconseguit posar a punt un protocol per al marcatge selectiu de glicines que ocupen la posició N-terminal. Aquestes glicines poden ser naturals, és a dir, poden estar presents en la proteïna, o se poden fàcilment introduir per mutagènesi dirigida, de manera que realment se podria marcar qualsevol proteïna. Només consistiria en, per mutagènesi dirigida, introduir una glicina en l'extrem aminoterminal i després realitzar el protocol de marcatge. Estos autors ho han aconseguit en un nombre de proteïnes relativament divers, com és melitina o com és la mioglobina o la insulina, i de fet això ho poden aconseguir fins i tot en pur, d'una certa una eficient especificitat en el procés de marcatge i que permet el marcatge selectiu de manera sense haver de purificar la proteïna. Bé, anem a passar ara a descriure alguns exemples de modificació d'algunes activitats enzimàtiques per a tindre algunes característiques, per introduir algunes característiques interessants, com puguen ser un augment d'activitat o una nova activitat catalítica o qualsevol canvi en l'especificitat, etc. Vaig a presentar-vos només alguns exemples que ens serviran un poc per a connectar també distints temes que hem anat veient en l'assignatura. El primer dels exemples que volia comentar-vos és el de la glucosa oxidasa. És un enzim del que ja hem parlat en l'assignatura. Ja sabeu que la glucosa oxidasa el que fa és convertir la glucosa en àcid glucònic i en aquest procés, com veieu ahir, se genera aigua oxigenada per òxid d'hidrogen, que és fàcil de quantificar, de manera que té una gran utilitat. En la part de dalt de la imatge teniu l'estructura de la glucosa oxidasa. Realment la reacció d'oxidació la realitzen els FAD, que els teniu ahí marcats en la imatge, i el lloc d'unió de la glucosa el teniu marcat en un asterisc de color groc. Bé, la glucosa s'uneix i és oxidada i a partir d'ahir podem quantificar la concentració de glucosa quantificant, com hem vist ja abans, el peròxid d'hidrogen. Sabeu que això vam veure que era molt útil per a la producció de biosensors, per a la quantificació de glucosa en sang, i el que s'ha fet en aquest enzim en concret ha sigut modificar-lo amb uns reactius químics que reaccionen amb cadena lateral de lisina, en una de les cadenes laterals de la lisina de la glucosa oxidasa, i aquesta modificació permet, com us diu ahir, el que hi hagi una comunicació directa entre l'enzim i els electrodes, de manera que se millora de manera significativa l'activitat, la capacitat de quantificació dels biosensors basats en glucosa oxidasa. Aleshores, com veieu ací, la modificació de la glucosa oxidasa amb aquests derivats de polietilè òxids, d'òxids de polietilè, genera una resposta més
més directa i, per tant, més fiable per a les quantificacions de la glucosa. Un altre dels exemples del que volia parlar-vos té a veure amb l'activitat glutatió-peroxidasa. L'activitat glutatió-peroxidasa que el que fa és oxidar el glutatió, utilitzant també aigua oxigenada, peròxid d'hidrogen. És una activitat que enzimàticament biotecnològicament és molt interessant, però l'enzim que la fa és difícil de produir i és car d'aconseguir. De manera que s'han intentat alternatives i una alternativa que ha donat bons resultats ha sigut la modificació d'un altre enzim que és molt més fàcil de produir, com és la tripsina. La tripsina, com sabeu, és una proteasa i si mirem el centre catalític de la tripsina el podeu veure com hi ha una serina, que és l'aminoàcid catalític en la reacció d'hidròlisi que catalitza aquesta proteasa, i la derivatització d'aquesta serina amb un determinat grup químic, que és el que teniu ara en la imatge, permet l'addició de grup seleni per aconseguir la modificació de la tripsina, passa a dir-se ara selenotripsina. Si vos fixeu, el seleni s'incorpora en el centre catalític i això fa que la selenotripsina, d'una banda, perga l'activitat proteolítica, ja no puga hidrolitzar pèptids, però sí que puga realitzar la reducció del glutatió. El següent exemple del que volia parlar-vos és de la creació d'una activitat totalment diferent a la que fa l'enzim, un poc com heu vist ací en la selenotripsina, però a més, en aquest cas s'ha aconseguit no ja en un enzim clàssic, sinó en un anticòs catalític, el qual un poc ens serveix de connexió també amb el tema nou que veig que fa en un dels vídeos anteriors. I en aquest cas el que es va fer va ser agafar una aldolasa, que sabeu que és un enzim, en aquest cas un anticòs catalític que té la capacitat de fer enllaços carboni-carboni, i convertir-lo en una metaloproteasa, el qual és crear una nova activitat per a aquest anticòs catalític. Com veieu, també els reactius que es gasten utilitzen la modificació de lisines per a la seva nova activitat. Bé, el següent és un exemple que està basat en una altra proteasa de la que també us he parlat en temes anteriors, en aquest cas és la subtilisina. Sabeu que la subtilisina és un enzim que el que fa és degradar proteïnes i que és molt utilitzada en aplicacions en medis de baix contingut en aigua, medis dissolvents orgànics, etc., com vam veure en el tema previ. En aquesta imatge teniu el centre catalític de la subtilisina mostrat mostrant les cadenes laterals dels aminoàcids que el formen, i teniu representat de color morat la posició que ocuparia el substrat. En la subtilisina el residu catalític és la serina que teniu ahí representada de groc, és la serina 166, i com que la serina és un aminoàcid que és poc reactiu, en aquest cas, per augmentar-li la reactivitat, el que feren els autors va ser canviar-la per un residu de cisteïna, de manera que una variant de la subtilisina, que és el que teniu en l'enunciat de la diapositiva, la serina 166 canviada a cisteïna, és ara objecte de química de metanotiosulfonats, i això permet generar una sèrie, en tots aquests compostos que teniu ahí descrits de
la J, doncs són una sèrie de compostos que permeten modificar de manera específica eixa cisteïna que s'ha creat nova en el centre catalític de la subtilisina, i la característica que li dona és que amplia moltíssim l'especificitat del nombre de substrats, el rang de substrats que pot tolerar l'enzim. Fins i tot permet el que faça en dissolvents orgànics la síntesi, com veu ahir, l'acoblament d'aminoàcids. I per acabar en aquests exemples, l'últim exemple que vos volia comentar és, de nou, una reacció per a la qual el que s'altera és un residu que originalment en la proteïna, aquesta és una proteïna d'unió d'àcids grassos, i aquesta proteïna té en el centre catalític un residu de valina que, com sabeu, és molt poc reactiu. Pel que hem vist al principi del tema, és molt poc reactiu. Doncs el que feren en aquest treball va ser canviar aquest residu de valina, la valina 60, per una cisteïna i, de nou, modificar aquesta cisteïna introduïda amb els derivats de piridoxamina que teniu en la imatge ahir marcats amb un 2, i això forma uns ponts disulfur amb l'aminoàcid derivatitzat, que ara se li ha canviat, se li ha modificat els paràmetres cinètics, com vos posa ahir, tant la K sub cat com la K sub M en la reacció de transaminació. Val a dir que aquesta modificació de la proteïna d'unió d'àcids grassos s'ha fet tant en la valina 60 canviant la cisteïna com en la leucina 38 i el glutàmic 51, en aquest cas canviant-los a lisina, perquè siguin més reactius i poder afegir els derivats de piridoxamina. Una vegada hem vist com podem modificar els distints residus en les proteïnes gastant grups químics, reactius químics, vull comentar-vos que també existeix la possibilitat de modificar proteïnes utilitzant activitats enzimàtiques. I per això el que anem a fer és, el que vaig a comentar-vos són dos exemples. El primer d'ells que té a veure amb les transglutaminases, que s'han utilitzat de forma bastant exitosa per a la introducció, per exemple, d'etiquetes fluorescents en proteïnes escollides, i també la utilització d'activitats enzimàtiques per a obtindre informació estructural d'algunes proteïnes. Per començar amb les transglutaminases, heu de saber que les transglutaminases en realitat el que fan és, teniu en la imatge, la transglutaminasa estaria a la part central, el que fa és uneix dues proteïnes diferents fent un enllaç covalent entre elles. Un enllaç que és semblant a l'enllaç peptídic, de manera que tècnicament el que se diu és que les transglutaminases catalitzen la modificació posttraduccional de proteïnes amb la formació d'un enllaç isopeptídic, és a dir, que s'assembla a un enllaç peptídic. El fet que les transglutaminases puguen catalitzar aquesta formació d'un enllaç covalent s'ha utilitzat, com vos diem, per a etiquetar amb etiquetes fluorescents determinades proteïnes, i per això el que cal que repassem un poquet és què és el que fan les transglutaminases en general, in vivo. La idea global de les distintes reaccions que poden fer les transglutaminases, realment, com veureu, poden fer distintes coses, però el que fan és catalitzar aquests enllaços isopeptídics dels que estava parlant entre grups gamma-carboxamida de glutamines i l'epsilon-amino de lisines, en general. Per això el que fan és agafar algun substrat que tinga aquests grups gamma-carboxamida de
glutamines, com el que us acaba de colorejar, i això es fa reaccionar amb les transglutaminases. Les transglutaminases són enzims que necessiten calci per a la seva activitat i el centre catalític de l'enzim, de les transglutaminases, realment té un residu de cisteïna. Com veu ahir, és un grup tiol que és important per a fer aquestes interaccions perquè té la capacitat de formar enllaços covalents. De manera que l'enzim uneix el substrat, en aquest cas, que té esta glutamina modificada, per exemple, i elimina l'amina. És a dir, estaríem una primera activitat, que seria una activitat purament hidrolítica, que és la que seguiria la ruta B que teniu en la imatge. Ara bé, les transglutaminases també poden, en aquest cas, utilitzar els substrats que vos he colorejat ahir en fons roig per a les transaminacions. Poden fer-les de manera poc eficient, però poden incorporar-les a algunes amines solubles, com les que teniu en la part de la dreta. Aquestes amines s'incorporen i se fa un entrecreuament que és secundari, no és el majoritari de les reaccions, però és un subproducte que se pot crear. La reacció de transaminació més eficaç se produeix en els substrats que tenen, per exemple, grups amina, com els epsilon amino de les lisines, que el tindríeu exemplificat ahir en la part de l'esquerra amb la B, i això permet la formació de l'entrecreuament, la formació d'eix enllaç que s'assembla a l'enllaç peptídic. Bé, com se pot utilitzar aquest crosslinking, aquesta activitat entrecreuadora que tenen les transglutaminases amb finalitats biotecnològiques? Doncs la idea és que les transglutaminases poden fer aquestes reaccions d'entrecreuament entre residus de lisina i de glutamina, de manera que si utilitzem amines fluorescents en presència de transglutaminases, estos enzims poden afegir la marca fluorescent a qualsevol proteïna. Ahí teniu exemplificat de manera esquemàtica una proteïna que podria tindre residus de lisina per si mateixa, residus de glutamina. Haig de dir-vos que l'especificitat de les transglutaminases, més que ser una especificitat per seqüència d'aminoàcids, realment és per estructura terciària, és a dir, l'enzim prefereix unes glutamines o unes altres en funció de que estiguen més exposades o menys, com hem vist al principi del tema. Quan més exposades, més facilitat d'addició del fluoròfor. Així, la reacció pot generar distints productes. Com veieu ahir, podem tindre distintes proteïnes entrecreuades entre elles i en alguna d'elles que s'hagi afegit el fluoròfor. Podem tindre també distintes proteïnes entrecreuades entre elles que no tinguin fluoròfor. Qualsevol d'aquestes dues no ens interessarien perquè el que volem és tindre, l'objectiu és tindre, com veieu, la proteïna marcada amb un fluoròfor de manera específica. De manera que aquest còctel, aquest producte de la reacció catalitzada per les transglutaminases es pot purificar per cromatografia d'exclusió molecular. Aquí teniu els eluigs de la cromatografia d'exclusió molecular. Tindríem que el fluoròfor eixiria en el volum mort, perquè és realment una molècula menuda. Aquelles proteïnes entrecreuades entre elles que a més tenen alguna fluorescència, doncs les veurem ahir en el pic 3, i els monòmers de proteïna que estiguen marcats amb el fluoròfor són els que ens interessen i serien el pic 2. Fixeu-vos que el registre en la cromatografia d'exclusió molecular és un
espectròmetre de fluorescència. No veiem les proteïnes que estiguen entrecreuades entre elles que no tinguen marca de fluorofort. Bé, este és un exemple senzill de com utilitzar les transglutaminases. Vos haig de dir que des del punt de vista biotecnològic s'utilitzen, tenen una utilització molt variada, canviant el tipus de donador de substrats acil i variant també els distints acceptors. Teniu tot un seguit de combinacions que donen tots aquests productes que s'han utilitzat en distintes finalitats biotecnològiques. Bé, i per acabar aquesta primera part del tema, voldria parlar-vos també d'unes altres activitats enzimàtiques que s'utilitzen per a estudis topològics de proteïnes. I en concret vull parlar-vos del cas concret de les proteïnes de membrana. Ja sabeu que les proteïnes de membrana són molt més difícils de purificar i la informació estructural que tenim d'elles és molt més limitada. De manera que per a obtindre informació que siga rellevant, com per exemple quina és la topologia de la proteïna quan està orientada a la membrana, s'han posat a punt algunes estratègies de fusió de proteïnes reporteres, que ahir les teniu etiquetades com a TAG, i aquestes proteïnes tindran funció o no en funció de l'orientació que tinguin en la membrana. De manera que se poden fusionar les proteïnes tant en extrems carboxiterminals, que seria l'exemple que teniu en aquesta imatge, com en extrems N-terminal. La idea seria que l'etiqueta tinguera la proteïna que estem fusionant. El que volem, per dir-ho d'alguna manera, en aquesta imatge és saber, per exemple, el número de segments transmembrana que té una proteïna determinada. Si en tinguera un número imparell, com en el cas de dalt, la proteïna tinguera aquesta topologia, veuríem que té l'activitat fusionada, l'enzim fusionat, en la part interior de la cèl·lula. Això és el que s'exemplifica ahir en la part superior de l'esquema, en roig, la proteïna fusionada. En canvi, si té un segment transmembrana més, la mateixa proteïna el que deixaria la fusió en l'altra banda de la membrana, que en aquest cas fora de la cèl·lula, out. Bé, les fusions se poden fer tant en els extrems, tant amino com carboxiloterminal, com us estava dient, com fins i tot se poden insertar en les proteïnes. Quin és el tipus de fusions que se fan? És a dir, quines proteïnes podem utilitzar com a reporteres? Per exemple, se pot utilitzar la fosfatasa alcalina, que és un enzim que és funcional només si és un enzim bacterià i és funcional només si és orientat al periplasma. De manera que, en el cas de l'exemple, seria funcional només si estigués orientat a la part out, que seria el cas que es mostra en l'esquema en verd. D'altra banda, ens interessa tindre un control positiu i un control negatiu, de manera que hi ha altres activitats enzimàtiques, com per exemple la beta-galactosidasa, que té activitat només si està orientada al citosol. De manera que si a la mateixa proteïna li fusionem la fosfatasa alcalina, ens hauria de donar un resultat que siga oposat al que ens donaria la fusió amb la beta-galactosidasa. Ho dic perquè així tenim un resultat positiu i un negatiu alhora. D'enzims d'aquest tipus se n'han utilitzat alguns més. Per exemple, s'ha utilitzat també la beta-lactamasa, que també, de nou, té activitat o és interessant des del punt de vista del creixement dels bacteris si s'expressa en el periplasma. Ja sabeu que la beta-lactamasa degrada ampicil·lina, per tant, els bacteris que expressen la beta-lactamasa en el periplasma poden créixer. De forma que si fusionem la beta-lactamasa a una proteïna problema, podem saber si la regió en la que hem fusionat la proteïna està orientada al periplasma o al citosol, veient el creixement, la resistència a l'antibiòtic.
Bé, un problema d'aquestes proteïnes de fusió és que sovint, com que estem fusionant una altra proteïna, a la que nosaltres estem estudiant, doncs aquesta altra proteïna pot tindre pot, alguna, pot modificar la topologia inicial de la proteïna, és a dir, se poden generar alguns artefactes. Doncs per a intentar sobrepassar aquest possible desavantatge s'han buscat etiquetes que impliquen la modificació més lleugera de les proteïnes, és a dir, que impliquen menys canvis en tant que addició d'aminoàcids. I per això l'estratègia que s'ha utilitzat d'una manera molt exitosa és la glicosilació de les proteïnes. Vosaltres ja sabeu que moltes de les proteïnes que se secreten a l'exterior cel·lular i moltes de les que estan en les membranes biològiques pues, sofreixen una modificació cotraduccional que anomenem com a glicosilació. Doncs bé, aquesta activitat d'addició de sucres és una activitat que fa un complex multienzimàtic que s'anomena oligosacaril transferasa, que està en la imatge que teniu en la part de baix, abreviat com a OST, i l'oligosacaril transferasa el que fa és, quan un ribosoma està traduint una proteïna que ha de ser secretada a l'exterior o ha de ser insertada en la membrana, el que fa l'oligosacaril transferasa és fer rastrejar la cadena naixent i si troba una diana de glicosilació, afegir-li sucres. Quina diana de glicosilació és la que reconeix l'oligosacaril transferasa? Doncs són seqüències d'asparragines, un aminoàcid qualsevol i un aminoàcid hidroxilat com és la serina o la treonina. Només amb aquests 3 aminoàcids ja és suficient per a que l'oligosacaril transferasa pugui afegir el sucre a la proteïna que estem estudiant. Una cosa important que heu de saber és que tal qual teniu en l'esquema del ribosoma ahí mostrat en gris i l'oligosacaril transferasa en roig, doncs podeu veure que el lloc catalític de l'oligosacaril transferasa està orientat en un dels costats de la membrana, en concret està orientat, en el cas de cèl·lules eucariòtiques, al lumen del reticle endoplàsmic. De manera que l'etiqueta només se pot afegir si aquesta part de la proteïna queda orientada a l'exterior cel·lular, com teniu esquematitzat en la part de dalt de la imatge. Doncs bé, si en una cadena polipeptídica que estem estudiant s'afegeix aquests sucres, la proteïna passa a tindre un pes molecular més gran i això podem seguir-ho per electroforesis en presència de SDS. Ahí teniu una imatge d'una electroforesis. En la primera carrera no n'hi haurien les membranes necessàries que porten l'oligosacaril transferasa i no s'afegeixen els sucres, de manera que la mobilitat electroforètica seria la de la proteïna sense els sucres. I en la carrera de la dreta se li afegeixen les membranes que aporten els sucres i que aporten l'oligosacaril transferasa i tota la maquinària cel·lular per a l'addició dels sucres. I ahí veu que apareix una banda amb una menor mobilitat, està per tant l'electroforesis, i que és aquest canvi de la mobilitat electroforètica el que ens permet demostrar si està orientat cap a l'exterior o no una determinada regió de la proteïna. Com veieu, hem de verificar que la banda que apareix per dalt és efectivament se deu a l'increment de massa molecular per als sucres i això ho fem utilitzant endoglicosidases, que són enzims que eliminen aquests sucres de manera específica. Com vos deia, el canvi de mobilitat electroforètica permet la identificació de que efectivament aquesta regió de la proteïna està orientada a l'exterior cel·lular.
De manera que és una etiqueta que, a diferència de les que hem vist en la imatge anterior, només introduint 3 aminoàcids és suficient per a utilitzar-la com a reportero, el que la fa una etiqueta que genera molt menys artefactes que en l'últim cas. I amb això anem a deixar així aquesta primera part del tema.